Alcoi necessita un govern amb compromís, valent i preparat per poder implantar polítiques realment decisives com crear vivenda pública sostenible, rehabilitació de vivendes antigues, un pla especial al centre, serveis d'ajuda bàsics com ampliar l'atenció psicològica municipal, una xarxa d'ajuda a persones que puguen patir soledat no desitjada, un centre comarcal d'acollida de dones i famílies que patisquen violència masclista, participació real. A l'hora de dissenyar les polítiques d'Alcoi, fins ara s'ha confós participació en informació. Afavorir un ecosistema innovador per a les nostres empreses, sempre de la mà de la investigació més puntera i el suport de les entitats tan importants per a Alcoi com són l'EPSA i AITEX. I un transport públic de qualitat i de baixes emissions que facilite substituir el cotxe particular amb freqüències adaptades als horaris dels polígons industrials, centres educatius i centres esportius. El 28 de maig, vota Compromís, per tot el que importa.